seguidament recibí a Llum Fibla Rondán, representant del club de tenis, acompanyada per Gerard Fibla Juan. Seguit del club patinatge artístic Irene Tomás Rodríguez, acompanyada per Isidro Tomás Rodríguez. És comerç, tenim a Patricia Jiménez Mateu, acompanyada per Agustín Serrano Miralles. Un fort aplaudiment. Presentant al gimnàs Gent Sana, acompanyada per Tomàs Albiol Jovaní. Penya Taurina Pan i Toros, Mar Forner Medina, acompanyada per Juan Pablo Vélez. Seguit, Alba Alsina Albiol, representant el Círculo Mercantil i Cultural, acompanyada per José Agustín Alsina Torà. Acadèmia de Ball Locura, representada per Marina Albiol Valenzuela, acompanyada en este cas
per Cristian Calduig Roig. Tenim ara Andrea Morales Montañés, representant la Caixa de Vinaròs, Caixa Rural, acompanyada per Agustín Montañés Felip. Miquel, representant a la colònia de Vinarosa, Barcelona, acompanyada en este cas per José Manuel Arrébola Bravo. Per finalitzar, l'última és la reina, demanaria que sota tots els peus li donéssiu un fort aplaudiment. Ella és Marina Soler Cardona, de la Penya Barça, acompanyada per Antonio Soler Castejón. Un fort aplaudiment a la nostra reina. La Junta del Club Nàutic us desitja que passeu una nit molt agradable en este sopar de socis i que disfruteu molt, tant en el sopar com després en el ball. Molt bon profit a tots. Fins després. Thank you.